Hola fanàtics de la cultura! Benvinguts al primer vídeo de les propostes de la setmana de l'any 2021. I com podeu veure, estrenem el vídeo de l'any en un escenari diferent, a la Federació de Corts de Claver. La Federació de Corts de Claver és una de les entitats associades a l'ens de l'associacionisme cultural català. Comencem! Doncs una bona forma de començar l'any és parlant de les efemèrides de la cultura popular a Barcelona. Aquest 2021, per una banda, el foment de la sardana de Barcelona i l'actual Associació de Pessebristes de Barcelona es convertiran en entitats centenàries. D'altra banda, les festes de la Mercè, cíviques i populars, celebraran 150 anys i la festa de Sant Medir, a Gràcia, Sarrià i Sant Gervasi de Cassoles celebrarà 175 anys. I arriba el Festival Tradicionarius, que aquest any aposta per les propostes de proximitat. Entre el 15 de gener i el 26 de març de 2021, el festival dedicat a la música d'arrel tradicional ha programat un total de 48 activitats amb un format que combinarà els concerts i les activitats presencials i virtuals. I una de les novetats d'aquest any és que se celebrarà el concurs de composició La Sardana d'Igor Stravinsky. El certamen tindrà lloc únicament aquest any i pretén retre homenatge al 50è aniversari de la mort del compositor rus Igor Stravinsky i també celebrar el 5è aniversari de l'editorial musical Ficta, encarregada d'organitzar el concurs. Les dues categories que es contemplen són partitures per a cobla d'11 instruments i sardanes per a piano o piano a 4 mans. La data límit per lliurar les propostes és el diumenge 15 de març. I per últim, no podíem acabar aquest vídeo sense parlar dels premis Josep Anselm Clavé del Camp Coral de Catalunya, que aquest any, a més, estrenen novetats. Els guardons, organitzats per la Federació de Corts de Claver i el Moviment Coral Català, incorporen en aquesta edició una nova categoria que premiarà la millor producció espectacle no coral de cultura popular. Segons paraules del president de la Federació, Bruno Nájera, s'ha volgut reconèixer el gran esforç que han fet totes les entitats de cultura popular per seguir creant activitats malgrat la pandèmia i les seves restriccions. Enguany, a més, el nombre de jurats del certamen també s'amplia. Totes aquelles entitats i públic interessat en els guardons podrà proposar els seus candidats guanyadors fins l'1 de febrer a través d'un formulari online. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recorda que per més informació pots consultar www.tornaveu.cat i si t'ha agradat el nostre vídeo et convidem a subscriure't al nostre canal de YouTube. Salut i cultura!